que és extraescolar neix de la iniciativa per buscar una nova activitat que no fos tan competitiva, sinó que simplement fos de lleure i de recreació. I es realitza a través del centre mèdic, que té un club esportiu que es diu Camí dels Ibers, i a partir d'aquí fan moltes activitats de córrer, de caminar. Practico running perquè m'agrada i fem jocs i és molt divertit. Running, perquè aprenem a córrer, anem, coneixem més bé el bosc. Vaig triar running perquè m'agrada molt córrer i ja està. Running perquè m'agrada córrer i la meva mare se'n va en bici. Per exemple, l'1, poseu-lo i la resposta. Guanya l'equip, que ho fa tot. I que més encerta. Però que més encerta. I el mapa, sí? Què és, llavors? El mapa. Per trobar-les. Perquè trobem, aquí estan marcats els punts on hem d'anar a buscar-ho. Vale? Recordes la primer de tot, el que heu de fer és agafar el mapa, orientar-lo al nord i posar una N on sigui al nord. Però aquestes tres coses no només de trail running, sinó que aquí sortim d'un pavelló, anem al pati de l'escola i aquí comencem a fer diversitat d'activitats. A més, dos cops per setmana, dos cops o tres al mes, sortim al bosc i allà fem curses d'orientació, anem a fer excursions per la muntanya, anem a buscar joc, catchings... coses que els nens d'aquí al poble coneguin una mica l'entorn, que coneguin un tipus d'activitat física diferent a la de més monòtona, més competició... Cap allà! No, el nord està cap allà, cap al disseny. Corrents i fent jocs de córrer. A running pues, aprenem a córrer per la muntanya i bueno, ens coneixem més la zona d'aquí, la roca. Pues, a vegades ens quedem aquí a fer jocs de bueno, molts tipus i a vegades anem a fer jocs a la muntanya i a córrer. Jo crec que els hi aporta sobretot a deixar de pensar en el dia a dia, conèixer noves formes de fer, salut, perquè ja és sortir fora i conèixer nous entorns, i sobretot molta cohesió de grup, perquè fem moltes activitats de grup. Doncs primer comencem escalfant i després ja fem jocs d'orientació i bueno, depèn del dia. I al final fem un joc de relaxació. Respirar per el nas i després treure l'aire per la boca. Els relleus, que tu tens una cosa i tens que anar corrents i si a l'altre et pilla, doncs tens que anar a la teva base. Ara estan fent una cursa d'orientació per l'escola. Es divideixen en grups de 3, tenen un mapa amb diferents punts, han d'anar al punt, i allà troben un enigma, una endevinalla, un problema. Entre tots han de resoldre, i si el resolen poden anar per la següent. Guanya l'equip que ho fa tot, però ho fa tot bé. No és el primer no és el més ràpid, diguéssim. Entrenem i després anem a alguna carrera i ja està. Amb la roba de running. Sabates de running, malles per córrer i la samarreta d'una cursa. La de la roca, també anem a curses de muntanya, anem a curses de, bueno, per poble. Em llevo una mica més nerviós del normal, però després ja està. Quan em llevo estic nerviós,
perquè no sé si guanyaré o... Les de canvi del Libers Mini he guanyat les dues edicions i... Corre, i si perds no passa res, i si guanyes tampoc.